L'Horta arriba al centre de la ciutat de València. Naix Punt de Sabor. És una botiga de disseny que ven productes del camp. La Unió de Llauradors ha posat en marxa este comerç que ofereix productes ecològics, valencians, amb tot el sabor del camp a la taula, sense intermediaris i amb la garantia d'uns preus justos per als collidors. Ricard cull bledes per a la botiga Punt de Sabor. Les ha cultivades sense productes químics a la marjal del Moro de Sagunt. És una verdura, com sabeu, sense residus fitosanitaris, en una fertilització orgànica, 100%. Del camp arriben el mateix matí directament al cor de la ciutat de València a esta botiga de disseny que acaba d'obrir la Unió de Llauradors. Esta botiga detrás té un sentiment. I este sentiment del productor, que té este amor, este carinyo al territori, que el manté, això són els productes del territori. I per això li volem donar al consumidor en tota la seva frescura, en tota la seva textura. De moment, uns 20 agricultors valencians proveeixen la botiga amb collites ecològiques i de temporada. El que intentem és tindre preus justos tant per al productor, de tal manera que ell rep el 70% de lo que és el preu de venda del producte així en la tenda, i per altra banda també intentem que siga un preu just per al consumidor. A més de fruites i hortalisses, en esta botiga podem trobar tot tipus de productes ecològics produïts a la comunitat valenciana, alguns en exclusiva, com per exemple esta cervesa feta a Agullent que només es ven ací. Pronte llançaran també la venda per internet d'estos productes frescos, locals i de qualitat que fan anar juntes salut, ecologia i proximitat.